considerat aquí és allò que de totes segur que representaria l'estalvi que nosaltres estem indicant. Tot i així, que deixem obert, evidentment, és que segurament que l'estalvi seria superior al que nosaltres estem dient, perquè hi ha moltes partides la quantificació de les quals o el seguiment de les quals, segons el cas, doncs és complicat com per tal de poder donar una xifra que després, per exemple, el departament podria refutar. Ell podria dir, mira, escolta, que aquests estan dient el 18% i resulta que és el 12% només. Per no complicar-nos la vida en aquest sentit, han optat per no considerar aquest tipus de partides, diguem-ne, més opaques, per dir-ho així. A veure, igualment hi ha partides de menjador corresponents a ajuts a persones, a alumnes de famílies necessitades, això tampoc ho hem inclòs. I la font, de la qual hem explicat les dades, que en tenim també una ressenya en el dossier que us hem donat, és la font dels pressupostos de la Generalitat i les partides d'educació. Programa 424, concretament d'això. A veure, us ho dic així per damunt i després, si de cas, en el torn de paraules ja fareu les preguntes que considereu oportunes. Ho hem valorat sobre els 490 instituts de secundària que hi ha a Catalunya. D'aquí hem de considerar que n'hi ha 241 que no tenen cicles formatius. Aleshores, l'impacte en els que no tenen cicles formatius és total, mentre que hi ha 249 que sí tenen cicles formatius, és a dir, que tenen ESO, més batxillerat, més cicles formatius. Com els cicles formatius són compactes, és a dir, acostumen a ser o tots de matí o tots de tarda, l'impacte que això pot tenir en determinades partides és menor que el que pot tenir en els instituts que només tenen ESO i batxillerat. Llavors, en aquest sentit, hem distingit. El càlcul que hem fet és que l'estalvi, per exemple, en electricitat representaria a tots els instituts de mitjana un 30%. I tenint en compte la partida total de despesa mitjana per institut, l'estalvi que aquí ens representaria seria d'uns 529.000 euros. Això que consti que només està considerat de novembre a febrer. Despesa en electricitat de novembre a febrer, no hem comptat els mesos anteriors i posteriors. Estalvi estimat en calefacció, 433.800 euros. Estalvi en menjador d'alumnes, el menjador obligatori dels alumnes que es queden a dinar al centre i que en el cas de la jornada partida no seria com a mínim necessari que s'hi quedessin. 11.016.000 euros. Personal de menjador, la partida directa assignada pel Departament d'Ensenyament, aplicat a la secundària en aquest cas també, 150.000 euros. Transport de migdia, 432.000 euros. Què vol dir transport de migdia? Doncs a veure, alumnes que estan en un institut que no té menjador, se'ls desplaça a un altre institut que sí tingui menjador a dinar i després se'ls retorna. És a dir, el transport escolar en principi seguiria existint en jornada partida o continuada. Ara, aquest transport de migdia específic no, per tant, doncs també l'hem inclòs. Bé, el total estimat d'estalvi, de despeses corrents de béns i serveis, 2.273.000, el total estimat d'estalvi hem considerat que està, ja dic, insisteixo, és un càlcul sota mínims, en 14.978.728 euros, és a dir, 15 milions d'euros, dient rodó, anuals, sobre una partida de 116.963.000 euros. Això pressuposaria, sobre aquesta partida dels pressupostos de la Generalitat de Catalunya, un estalvi del 12,81%. Una quantitat que nosaltres entenem que en les actuals circumstàncies, i que després us farem a més una comparativa amb l'impacte que tenen alguns dels retalls salarials que ha fet el Departament al professorat, una quantitat que entenem que és digna de consideració i que, atès que la jornada intensiva té interès des del punt de vista escolar i acadèmic, entenem que és una cosa que s'hauria d'aplicar ja. A Europa la jornada és fonamentalment continuada. Per tant, què és l'únic que sí que podem estar en condicions d'assegurar categòricament? Doncs que la jornada sigui partida o sigui continuada no sembla una variable que incideixi en els resultats acadèmics. No és una variable que incideixi. Si ens atenim, això sí, als discrets resultats que ocupa Catalunya en el rànquing dels resultats dels informes PISA, sí que podem entendre que, vaja, probablement si l'alumne té més temps per estudiar, si l'alumne té més temps per preparar-se, és de suposar que els resultats acadèmics millorarien. El tema també molt important pels professors i molt important pel que és el desenvolupament i el funcionament del sistema educatiu en si, el tema de la convivència i la disciplina. Mireu, sobretot en aquells instituts on hi ha problemes de disciplina, problemes d'indisciplina, per ser exactes,
la major part de les incidències, la concentració fonamental de les incidències es dona sempre a la tarda. Per què? Perquè l'alumne està sotmès a uns règims continuats i estan molt, parlant clar, estan molt més cansats, molt menys disposats a prestar atenció i per tant els actes que se'n diria d'atemptats contra la convivència o actes d'indisciplina són molt més freqüents. Òbviament, sense entrar en el terreny del que seria el manteniment de l'ordre mínimament exigit en una aula, òbviament el que sí que és cert també és que el rendiment acadèmic també disminueix per part de l'alumne. És a dir, que la seva capacitat d'atenció a les classes és molt menor a la tarda que al matí. A nosaltres no ens consta que a Castella i Lleó, a Euskadi, al País Valencià o a l'Aragó hi hagi més desestructuració familiar i menys encara que estigui deguda a que allí la jornada és intensiva. Nosaltres entenem que és en termes similars sociològicament al que hi ha a Catalunya. Per tant, home, hi ha arguments que si resulta que no s'han demostrat, pots discutir. Pots dir si una cosa no s'ha implantat, si una cosa no s'ha aplicat. Tu pots dir, home, si ho aplico, podria passar això o podria passar allò. Bueno, mirem com ho han fet, com s'ho han arreglat els que ho estan aplicant, que resulta que són tots llevat de nosaltres. No sembla que res d'això s'hagi produït. Per tant, la previsible catàstrofe per la conciliació familiar que s'anuncia no sembla que fos això. Fins i tot n'hi ha que podríem pensar que segons com al revés. És a dir, l'alumne disposa de molt més temps i de més disponibilitat horària per poder estar fins i tot en vida familiar. És a dir, no és aquest per nosaltres un argument. Més aviat pensem que qui argumenti això té altres raons que no diu, inconfessables o no, per estar en contra de la jornada intensiva, però aquest no és un argument, entenem. El segon seria que la llei d'educació catalana no permet la jornada intensiva. De fet, és l'article 54 de la LEC que sí que diu textualment que en els ensenyaments obligatoris l'horari escolar comprèn normalment horari de matí i tarda. Bé, aquí hi ha moltes coses a dir. La primera seria que això és una normativa que d'alguna manera està prescrivint, és a dir, és una prescripció, no una proscripció. Veuràs que aquí el micro sembla que a vegades... Em sentiu bé ara? Sí. A veure, nosaltres entenem que el que diu aquest article de la LEC és una prescripció, no una proscripció. Quan es diu normalment serà, admet precisament que hi hagi una variabilitat, admet que en segons quins casos sí, en segons quins casos no. Per tant, no entenem que sigui un argument. En segon lloc, a més, quan al departament li interessa, sí que aplica la jornada intensiva, obliga a l'institut en qüestió a fer la jornada intensiva i no sembla que aleshores li importi massa ni la seva pròpia normativa. Nosaltres podem donar el cas d'instituts que se'ls obliga, o un institut concretament que sabem que se l'obliga a fer la jornada intensiva al curs vinent per una raó molt simple, perquè s'instal·la també allí una escola d'adults que només treballarà de tarda i aleshores, com no hi ha espai suficient, se'ls ha dit, nois, el curs vinent, jornada intensiva. Us agradi o no us agradi, a més. Per tant, home, allí no sembla cosa la conciliació familiar pinti massa, no tampoc. També hem de tenir en compte una cosa, la LEC diu això, nosaltres entenem que això no és un argument. Ara, si ho fos, si a les males ho fos, doncs la LEC, com qualsevol altra llei, es pot canviar. Escolta, si la Constitució espanyola, quan es van posar d'acord, van estar 2 setmanes exactes per canviar-la, la LEC no crec que hagués de costar massa més. I una llei i els articles que configuren una llei, el que no pot passar mai és que sigui un entrebanc. És a dir, si un article d'alguna manera és un impediment per a la realització del que sigui, però que es consideri avantatjós i progressiu, doncs senzillament es canvia l'article i punt. I finalment, una qüestió que no és un argument de broma, encara que a la millor plantejament ho pugui semblar. Mireu, la jornada continuada també és de matí i tarda. La tarda en aquest país comença a les 12. I això és així. Per tant, no és cap argució legal, però realment es podria implantar la jornada continuada i se seguiria allò que deien els llatins ad pedem littera, al peu de la lletra, mantenint aquest article de la LEC, perquè hi hauria matí i tarda. A partir de les 12 estem a la tarda en aquest país encara.
Bé, finalment hi ha una altra objecció, que seria que la jornada intensiva afavoreix la privada concertada. Això partint de la base que els pares, o les associacions de pares, etc., estarien contra la jornada continuada. Això no és veritat, ja ho explicaré ella. És a dir, hi ha moltes AMPAs a instituts que estan a favor de la jornada continuada i que són les mateixes AMPAs les que estan intentant promoure-ho. Però, a veure, encara que això fos així, que no ho és, el que està molt clar també és que la privada concertada que faci el que vulgui. Els alumnes també tenen alguna cosa a dir, més en aquestes edats. És a dir, potser el que fa por és que la majoria d'alumnes pressionarien els pares per anar a la pública perquè prefereixen tenir jornada intensiva a jornada partida. És a dir, tampoc sembla un argument dir que afavoriria a la privada concertada. Nosaltres no entenem que sigui així. Els centres ens van decidir per donar-li forma de campanya, més que res per reunir informació i poder-la divulgar. Els 5 instituts que formen part del Pla Pilot són el del Vallès Occidental 1, que és de Rubí, un dels serveis territorials de Girona, que és de Hostalric, i llavors 3 són del Vallès Oriental, un és el de Sant Pere de Vilamajor, i 2 són nous. És a dir, són centres que només tenen primer d'ESO, per tant gairebé no compten. Podríem dir que el Pla Pilot en realitat són 3. Aquests 2 nous, un està a Lliçà i l'altre a Mollet. Llavors fent la campanya hem vist que n'hi ha 2 que també fan jornada intensiva però no són del Pla Pilot. Un de Mont-roig del Camp, per qüestions de transport, i l'altre del Vendrell, que la fa des de fa poc, per qüestions de transport. Llavors hem vist que sí, que el departament quan vol la concedeix. Uns sí i uns no. Els de l'Empordà no, el Vendrell sí, no sabem gaire per què. Llavors, a veure, jo us parlaré de casos concrets, primer dels que fan el Pla Pilot. Bé, no cal que us ho expliqui jo perquè ha sortit a la premsa. A la tardor va sortir a TV3 el cas d'Hostalric, de l'Institut Vescomtat de Cabrera, i un reportatge així una mica llarg, i els alumnes estan encantats encara que vinguin a les 4, perquè molts són de Breda, i van a l'Institut Hostalric i arriben a dinar a Breda i són les 4, els és igual. Es mengen un entrepà a les 11 i estan encantats. Parlaven els pares també, i deien, la recomanem a tothom. Ens estranya molt que el Departament d'Ensenyament digui que no es pot avaluar. Ens estranya molt. Fa poc ha sortit com una notícia l'Institut de Mollet, que es diu Mollet 4. Surten uns alumnes encantats, que els va molt millor per fer deures, que així estan menys estressats, l'equip directiu igual, que va molt bé, i inexplicablement després surt la directora d'ensenyament secundari dient que no, que això no ho concediran i que hem de ser molt curosos. Curosos en què? En partir la vida a la gent, que és el que diem en el nostre lema, que no ens parteixin la vida. Bé, llavors jo vull explicar el testimoni d'una professora de l'Institut de Lliçà d'Amunt, que el curs passat treballava a Lliçà mateix, però a l'Institut Gran, on continuen fent jornada partida, i ara està a l'Institut Nou. Bé, paraules d'ella, molt entusiasta, que la recomana a tothom perquè clarament millora el rendiment acadèmic dels alumnes, perquè estan més contents, o sigui, estan més agraïts, perquè tenen temps per ells, per fer els deures tranquil·lament, per estar a casa, per fer els extraescolars sense atabalar-se. I ens ho diu, no? Si és més eficaç i més eficient, per què no ho fem? I és això, sap greu, i ara el Jorge us explicarà el mapa. Gràcies. Sí, només per acabar, hem posat en marxa un web que es diu intensiva.secundaria.info on hem intentat recollir totes les dades de què disposem fins ara sobre la demanda de la jornada continuada als instituts de secundària de Catalunya. És una manera de visualitzar-lo perquè també s'entengui que no és una cosa minoritària ni tampoc només una petició sindical. És una petició sindical, en el nostre cas, que fa 10 anys que la demanem per convenciment acadèmic, en primer lloc, però també és una demanda social. Independentment de que les papais, papacs, etc. tinguin posicions diferents, la realitat és que moltíssimes AMPAs, moltíssims consells escolars recolzen la petició de jornada intensiva al seu centre. I amb això ens hem de quedar.